Jo estic convençut que se'n sortiran de la crisi els països i les economies que encertin en el diagnòstic, que no amaguin la veritat, que s'arremanguin per treballar, bàsic, fonamental, amb coratge, amb responsabilitat, que busquin el màxim de complicitat i que dissenyin estratègies no només per a la supervivència, sinó per garantir el futur, no? I aquest és l'objectiu del Govern de Catalunya.